La xarxa d'intercanvi Renova fa 10 anys. Aquí us presentem la seva història. Tot va començar el 2011. A partir de 2013, el Renova va passar a tenir dues edicions, una a la tardor i una altra a la primavera, coincidint amb els canvis d'armari. I a més, s'hi va afegir el Renova a les teves joguines. I el 2018 va néixer el programa Renova la teva roba jove. Suma't a la xarxa d'intercanvi Renova i revoluciona el teu consum. Perquè el millor residu és el que no generem.